no em sembla gens bé perquè, bueno, crec que s'hauria de tancar tot. Molt malament. Jo trobo que és més important haver un familiar o un amic que no pas anar a un mitin polític. Me parece mal que se salga. Me parece mal que se salga, sí. Para todo, para todo. Ahora, la circunstancia que estamos, veo yo que no... Trobo que les coses no s'estan fent bé i que si es pot fer, si pot sortir del municipi per anar a un míting, per què no pot sortir per anar a veure un familiar o qualsevol cosa. Crec que la política està passant per davant de moltes altres coses, com la família, com amics, i que ara és un moment que no toca sortir per anar a mítings ni coses polítiques, crec. El dret a la participació política està recollit com a excepció a les mesures que s'apliquen a l'hora de valorar la legitimitat de saltar-se el confinament perimetral per municipis. Però l'anunci del govern de cara a la campanya electoral no ha sigut gens benvingut per part de la societat, que reclama un confinament estricte, o bé, si hi ha excepcions, que no siguin només en benefici de la política. La gestió de la pandèmia està generant molta controvèrsia. Restauració, turisme, comerç de proximitat i altres sectors estan tips d'aguantar el tipus i veure després excepcions com aquestes. El programa Pros i Contres d'Olot Televisió, que podran veure aquest vespre, dues persones vinculades al sector cultural han expressat el seu sentir envers el que consideren una incongruència, que es pugui sortir del municipi, argumentant que és per assistir a un míting polític. Un despropòsit molt gran, que... però esclar, ja forma part d'un despropòsit de... que està dins d'una gran cadena de despropòsits. Jo darrerament estic bastant... no diré la paraula indignada perquè no és ben bé com me sento, sinó astorada, sorpresa de com malament estan gestionant aquest tema. Inicialment, quan ho vaig sentir, em vaig escandalitzar. Vaig dir, això és una autèntica barbaritat. Però clar, dic, Déu, pot ser algun raonament lògic per aquesta mesura, però per més que hi penso, no l'hi trobo. Amb un paper d'autoresponsabilitat, en principi n'hi hauria prou per justificar que no compleixes el confinament municipal. El dret a la participació política, doncs, podria estar per davant, en aquests casos, d'altres drets fonamentals que ara no es poden exercir amb llibertat per culpa de la pandèmia.